Trump, que està aquí a Lluís-Alaba. Per què em dius que no ens sortirà bé? Doncs perquè tot arreu abans de tirar-nos a l'oli bullent, els enfarinen una mica, i aquí veig que us en descuideu. Quan ens hi fas pensar, és que et deuria convenir. Però no t'escarrassis, que aquest cop no t'escaparàs. Apa, doneu pressa al foc, que li vull ensenyar si ens sortirà bé o no. Ah, jo ja ho deia, que us sortirà bé. Com vols que no ens surti bé en aquest bon joc, aquest bon joc d'olles, també hi està ara. Això no són olles! Ah, no? I qui són? Són les calderes d'en Carlos Sotelo! Oh, en Carlos Sotelo! Ai, les calderes d'en Carlos Sotelo! Tant de bo feia de petit i ara m'hi faran prendre un bany! Sí que em serà d'impressió, eh? Però no cal que cridis tant, que ha estat tot culpa teva, el teu afany dels diners! Tenen envoltats per tots i en tots. Jo el que et dic és que em sap greu per la pobreta Isabel i el seu pare. A mi em sap greu perquè jo venia aquí dins arrugat i embullofat com un bunyol. I encara serà poc per a menjar-lo les vostres bombes. Ara sí que se us ha acabat. Ara seré jo el que riuré. Apa, ell estiu, que tinc afany de sentir-los gemegar. Ah, si és per sentir-los gemegar, jo no poso bé el mateix, eh? Vinga, prou contemplacions a la caldera! A la una!